salutacions cordials, siguin benvingudes i benvinguts a un nou espai de l'entrevista. Una entrevista que avui ens donarà peu a repassar l'estat del Departament d'Educació aquí al nostre territori i dels diferents projectes que des d'aquest departament es volen abordar. Avui tenim el goig de tenir els patrons de Canal T a l'honorable senyor Josep González Cambray, conseller d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Conseller, ben tornat, moltes gràcies. Moltes gràcies i molt content d'estar avui amb aquest nou plató. I també agrair-vos que l'anterior plató ara té ús educatiu a través de la formació professional i, per tant, un plaer estar aquí de nou. Correcte, conseller, moltíssimes gràcies. Diem que volem repassar una mica l'estat o les accions que el departament està duent a terme aquí a casa nostra, però en primer lloc m'agradaria començar per una qüestió no menor, i és la del pressupost que el departament tindrà per a este 2023, un pressupost que ha crescut en un 11% i que s'eleva la xifra ni més ni menys que de 6.826 milions d'euros. 6.826 milions, que és, bàsicament, són 675 euros respecte a l'any anterior. Per tant, conseller, podem dir que hi haurà més docents al sistema públic d'educació i que, a més, també se consoliden, per altra banda, moltes d'aquestes places que estaven pendents de consolidació. Bé, a vostè s'hi referia, ho explicava molt bé. És un pressupost que era imprescindible, un nou pressupost l'any 2023, era imprescindible per consolidar i seguir avançant amb les polítiques educatives, amb les transformacions del sistema educatiu del país per tal d'avançar cap al 2030, sistema educatiu català capdavanter en els projectes educatius europeus. Nosaltres el que hem fet és començar una sèrie de transformacions que són bones per a l'alumnat i que han d'anar estructurant-se dins del sistema educatiu per tal de millorar amb qualitat i equitat l'educació al nostre país. I, per tant, aquest pressupost que vostè s'hi referia, que incrementem 675 milions d'euros, un 11% més en relació al pressupost anterior, ens permet seguir baixant les ràtios a les nostres escoles, ens permet seguir apostant amb un increment d'un 56% la lluita contra la segregació, ens permet continuar amb la gratuïtat de l'escolarització de l'infantil 2, amb un increment d'un 161%, ens permet continuar apostant per la formació professional, en què incrementem un 22%, amb l'escola inclusiva que incrementem un 13%, per tant, anar seguir desplegant transformacions educatives al servei de l'alumnat. D'algunes d'aquestes qüestions que vostè ara enumerava, ens agradaria parlar, per exemple, el tema de la ràtio. En aquest sentit, se destinaran pràcticament 57 milions d'euros, aproximadament, des del departament, per tal de baixar la ràtio de 25 a 20 alumnes per aula, aproximadament. Això suposa la contractació, per tant, de 1.545 nous professionals i, a més, la creació de 450 grups nous. Sí, nosaltres hem iniciat un camí de menys nens i nenes a les aules, per tal que estiguin el millor atesos possibles. I, per tant, aquest camí que hem iniciat, que no té retorn, vam començar aquest curs en el que estem el 22-23, reduint la ràtio de 25 a 20 a infantil 3, a l'entrada del sistema. Per tant, el curs vinent tornarem a reduir aquesta ràtio de 25 a 20 a l'entrada del sistema infantil 3. Per tant, en uns anys tindrem totes les escoles amb un màxim de 20 alumnes per classe. També és voluntat del departament, durant aquesta legislatura, a mesura que, quan les disponibilitats pressupostàries ho permetin, reduir la ràtio als instituts. Aquesta reducció de ràtios, que el que fa és que l'alumnat estigui més atès, també alhora, si incorporem també el fet que haguem revertit la principal retallada que hi havia al sistema educatiu, que són el número d'hores lectives, hem incorporat al sistema educatiu més mestres. En aquest pressupost 2023 incorporem estructuralment 6.800 mestres i professorat. Això vol dir que tindrem el número més alt de mestres i professorat que en la història del sistema educatiu, i no és el curs en el que tenim més alumnat, i també vol dir que tenim la relació número d'alumnes per mestre més baixa de la història. Això vol dir que ens haguem de conformar? No, mai. En l'educació mai ens conformarem, sempre hem d'anar a buscar més, sempre hem de millorar el sistema educatiu, però també és ben seriós, això ens ho hem de poder dir, que tenim més mestres que mai, i per tant anem avançant per tal de donar resposta als reptes que tenim al sistema educatiu. Un avenç, conseller, que també podem veure, per exemple, amb el finançament de l'infantil 2, amb aquest acord històric, podem dir, amb els ens locals, per tal que se pugui donar cobertura a les places de les escoles Bressol. En aquest cas, ja s'ha acordat que la Generalitat, a través del Departament, concedirà 1.600 euros
per plaça, per alumne, el que correspon al que pagaven les famílies pràcticament durant aquest temps. No? I, per tant, la gratuïtat a l'educació infantil s'anirà estenent progressivament, també. Sí, nosaltres hem iniciat un canvi, perquè entenem que és una política educativa d'equitat, d'igualtat d'oportunitats, abans d'entrar al sistema educatiu obligatori, per entendre'ns, el sistema educatiu de les escoles, que és avançar cap a la gratuïtat per l'escolarització de les famílies del 0-3. Per tant, aquest curs 22-23, per primera vegada a la història, el que hem fet és cobrir aquesta escolarització, el cost de l'escolarització de les famílies. Per tant, el que fem des del departament és finançar el que fins ara pagaven les famílies per escolarització a les escoles bressols municipals. Correcte. En aquest sentit, el que fem és acompanyar aquest alumnat, però sabem que no estem fent universalitat. També sortirà una convocatòria perquè els diferents ajuntaments del país, amb diners europeus, puguin crear noves places i també rebre finançament per a aquesta creació de noves places. L'objectiu del govern és, durant aquesta legislatura, en el que queda de legislatura, seguir avançant també cap a la gratuïtat de l'infantil 0 i l'infantil 1. Mm. Per tant, una notícia que segur que moltíssimes famílies del país celebraran, sobretot les que tenen, no? La gent més jove, la gent d'infantil... Sí, de fet, a infantil 2 se'n beneficien unes 41.000 famílies, eh? Ja sigui a l'escola bressol pública o també a l'escola privada, si no hi ha suficients places a l'escola pública, que també hem incrementat aquesta subvenció per tal d'ajudar les famílies. Si li sembla, vull parlar d'obres i anirem arribant, perquè de fet és l'anunci que l'ha portat avui aquí a les Terres de l'Ebre, però també voldria parlar de la proposta del departament de repensar la formació inicial, l'acollida al sistema i la formació permanent del professorat. I en aquest sentit tenim previst posar en marxa el Sensei, programa de residència inicial docent de Catalunya, que serà el primer de l'Estat en aquestes característiques, no? Sí, serem els primers, com gairebé sempre, en temes pedagògics i educatius de l'Estat espanyol, però ens emmirallem amb evidències del que realment està funcionant als països europeus. Hi ha 19 dels 27 països europeus que ja estan avançant en aquesta línia, que són programes de residència inicial docent, que el que fan és acompanyar els nostres mestres abans d'entrar al sistema educatiu. I, per tant, amb una mentoria docent, els docents novells reben aquest acompanyament per tal de donar-los totes les eines a l'entrada del sistema educatiu per tal de fer les classes el millor possible i disposar de tota la formació, l'acompanyament que els hi calgui. De fet, la paraula és molt maca, eh? Si em permet, la paraula sensei és una paraula tradicional japonesa que el que ve a dir és el concepte seria mestre de mestres, però la traducció literal seria el que ha nascut abans. Que això vol dir que des de la concepció tradicional japonesa, només pel fet d'haver nascut abans ja pots ensenyar el que ha nascut després. I per tant, és un concepte molt maco que volem realment anar-lo aplicant a les escoles del país. D'alguna manera, aprofitar la, com li diria, la veterania, no? I el bon fer dels veterans en l'acompanyament dels més novells, no? Així és, Diem, ara sí, conseller, vostè avui ha presentat a Tortosa el projecte de reforma integral de l'Institut d'Ertosa, una reforma que, déu-n'hi-do, no sé si dir-li reforma o directament un nou institut, perquè són 2,8 milions d'euros. Sí, són pràcticament 2,8 milions d'euros i el que fem és, fa molt temps que ho estaven perseguint, jo de fet vaig venir ja com a director general i em vaig comprometre a donar resposta a una necessitat de l'Institut d'Ertosa, que era una rehabilitació integral pràcticament de l'edifici. Una rehabilitació que el que fes fos actualitzar un edifici dels anys 60-70, actualitzar-lo al dia d'avui. Per tant, farem des de canvi de cobertes, canvi de finestres, posarem plaques fotovoltaiques, posarem aïllaments d'aerotèrmia, canviarem també les instal·lacions i totes les luminàries. Per tant, el que farem serà una gran rehabilitació a l'Institut d'Ertosa per tal d'adaptar-lo als nous temps. I també aconseguirem aquesta sostenibilitat energètica i també aquesta adaptació, aquesta eficiència pel que fa també al confort tèrmic dins dels instituts, que sabem que hi ha onades de calor cada cop més, hi ha un canvi climàtic, per tant hem de ser capaços també d'anar adaptant els instituts. I la visita a l'Institut d'Ertosa, doncs, la veritat és que és un plaer poder compartir, poder escoltar els companys dels instituts i de les escoles que estan dia a dia a les aules. I m'agradaria destacar, li he dit a la directora que ho faria, la Francina, i per tant doncs, m'agradaria destacar que fa un parell de setmanes van guanyar, l'Institut d'Ertosa va guanyar el primer concurs de pastisseria que es fa
a nivell de terres catalanes i, per tant, doncs, felicitar l'Institut d'Ortosa per aquest premi, no només, sinó també, i felicitar-los també per tota la feina que fan en el dia a dia. Una notícia de la qual ens van fer ressò els nostres serveis informatius, este premi que dos alumnes de l'Institut d'Ortosa van aconseguir sent de les... He conegut els alumnes avui allò, visitant el centre, per conèixer els alumnes i ha estat fantàstic. Conseller, vostè dia, jo quan ja havia visitat l'Institut d'Ortosa quan jo era director general, quan vostè era director general, però me consta que la seva visita, no sé si va ser del 2021, ja va haver també com a conseller una reunió en l'equip directiu que marcava aquesta línia, no? Sí, és dels pocs centres educatius que hauré visitat dos vegades en un any i poc. I per tant, doncs, això és important i també demostra l'interès que hem tingut a l'hora de donar resposta a aquestes obres de l'Institut d'Ortosa, unes obres necessàries. I per tant, fins que no hem trobat els recursos per portar-la a terme, doncs no hem parat. Són fons europeus, fons PIRAP. Si em permet, pel que fa a les inversions, estem davant d'un any, el 2023, on hem de ser capaços, i serem capaços, sens dubte, d'aprofitar que tenim fons europeus i d'aprofitar que tenim el pressupost en educació més alt de la història. De fet, les inversions creixeran al Departament d'Educació un 55% l'any 2023. I per tant, aquesta és una mostra de les actuacions que portarem a terme i en portarem moltes altres a Terres de l'Ebre. De fet, a Terres de l'Ebre, en fons REAC, aquest any 2023 portarem a terme actuacions de diferent magnitud amb 14 centres educatius i després tenim doncs, altres actuacions que ja estan engegades de nova construcció o grans ampliacions i obres de reforma, adequació i manteniment i millora que segueixen amb el seu curs i per tant ha de ser un any també en el que hem d'aprofitar per posar una mica al dia algunes escoles, posant l'accent també en el territori i posant l'accent a Terres de l'Ebre. Si li sembla, parlem també d'aquestes obres. Parlàvem ara del d'Ortosa, que és a través d'uns fons europeus, que són els PIREP, i vostè ara feia menció als fons REAC. En fons REAC, 14 centres, com vostè estava dient, 14 centres de secundària, i aquí al territori aproximadament això suposarà uns 3,7 milions d'euros per les xifres que m'havien apuntat. Aquí, conseller, va des de canvi de tancaments fins a calderes, cobertes, una mica de tot, no? Sí. Fem adequació, adaptació dels edificis, tenim aquesta possibilitat, destinem 3,7 milions d'euros a banda de la inversió de l'Institut d'Ortosa i, per tant, doncs, és una oportunitat molt important i rellevant per canviar finestres, per canviar algunes cobertes, per canviar algunes calderes, per posar plaques fotovoltaiques, per adaptar els nostres instituts, sobretot, també hi ha alguna escola, però sobretot són instituts, per tal d'adequar-los a l'any en el que vivim per fer centres educatius més eficients a nivell energètica. Una mica en la línia del que vostè comentava abans, on està en aquest intent, en aquest esforç d'intentar guanyar eficiència energètica. Sí, sí, en aquesta línia. O sigui, estem convençuts que també, com estem fent transformació educativa en l'àmbit pedagògic, estem fent transformació educativa amb lluitant contra la segregació, estem fent transformació educativa amb nous currículums i també hem de fer transformació educativa anant adaptant els nostres edificis. I és evident, entre d'altres realitats, que les nostres escoles i els nostres instituts no estan preparats per onades de calor. Les nostres escoles i els nostres instituts, també és cert que molts estan construïts als anys 60, als anys 70, i s'han d'anar a rehabilitar. I per tant anirem desplegant amb la mesura que sigui possible pressupostàriament, però el 2023 serà un gran any per portar a terme moltes actuacions, anirem adaptant les nostres escoles i els nostres instituts. Parlàvem dels fons PIREP, dels REAC, i a banda d'això, evidentment el departament té previstes altres actuacions amb fons propis, en aquest cas que no són fons que venen d'Europa. No? I pel que fa a les inversions que el departament abordarà en fons propis aquí al territori, no sé si me les podia, si les té totes al cap, me les podia explicar breument quines seran i termini, suposo que és més difícil, no? Però aquí n'hi havia unes quantes de molt esperades, no sé, per exemple, la del Daniel Mangraner a Jesús, en fi, n'hi havia unes quantes. Què mos pot dir d'aquestes inversions? Sí, hi ha tres grans obres que estan aprovades amb el pla d'inversions d'Infracat, sí, el pla econòmic i financer d'inversions del govern. Hi ha tres grans obres a Terres de l'Ebre que estan amb dotació pressupostària i que estan en diferent moment i hem d'anar doncs, executant aquestes obres. Són l'Institut Escola Mora la Nova, són l'ampliació de l'Institut de les Roquetes i també l'Institut Carles III de la Ràpita. Aquestes són grans actuacions que tenim dotació econòmica i hem de desplegar. A banda, dins dels
recursos propis del Departament d'Educació hi ha 1,5 milions d'euros, que també durant l'any 23, a banda de tot el que hem dit, hi ha 1,5 milions d'euros que el que farà serà també aterrar amb escoles i instituts de Terres de l'Ebre per tal d'ampliar aules pel que fa al Daniel Mangraner o a l'Institut Escola Agustí Barberà, o altres actuacions com també arranjaments a l'Institut Escola del Temple, o farem un gimnàs a l'Institut Soriano Montagut d'Amposta. Per tant, bé, entre les 14 obres que vostè m'anunciava abans, la del Dertosa, més aquestes que s'afronten en fons propis, podem dir que el que vostè comentava al principi, que la inversió serà important durant aquest curs, el proper curs, aquí al territori. Hem de ser capaços d'aprofitar aquest any 2023, on tenim fons europeus, molts fons europeus, i on tenim, per tant, repte del Departament d'Educació, i ho farem, executar aquests fons europeus, i també tenim un pressupost que s'incrementa del Departament d'Educació que ens permet també continuar consolidant aquestes transformacions educatives que hem iniciat. Un altre tema important, conseller, important per al territori, són les llars rurals, llars rurals dins de les escoles. Ara mateix en tenim 23, però em sembla que la voluntat del departament és que continuïn creixent. Sí, de fet aquesta és una de les polítiques de les quals em sento més... N'hi ha moltíssimes, però aquesta és una de les que em sento més orgullós i amb un honor el fet de poder ser conseller d'Educació i poder desplegar aquest tipus de polítiques. Jo quan era director general, si em permet li explico, quan era director general era un àmbit competencial propi de la meva direcció general, de la direcció general de centres públics, i llavors teníem un pla pilot de 70 escoles bressols rurals arreu del país, arreu de Catalunya, i aquest pla pilot de les 70 escoles rurals ens venia a dir que els municipis petits que tenien aquesta oferta educativa n'estaven molt contents, però tenien moltes dificultats per tal de mantenir econòmicament aquelles escoles bressols rurals. Quan els darrers mesos de ser director general vaig assumir el compromís amb l'Associació de Micropobles, amb la Federació Catalana de Municipis i amb l'Associació de Municipis de Catalunya, vaig assumir el compromís de dir si tinc alguna responsabilitat al Departament d'Educació, si la continuo tenint, això ho hem de canviar. Hem de fer-ho de tal manera que no hi hagi cap poble del país que vulgui una escola bressol rural i no pugui fer-ho per motius econòmics. I totes les que tenim han de poder seguir. I llavors resulta que des del maig del 21 soc conseller del Departament d'Educació. Per tant, el que he fet és actuar en conseqüència de l'afirmació que havia fet uns mesos abans que s'acabés la legislatura, i el que hem fet en un any, en un curs, és passar arreu del país de 70 escoles bressols rurals a 122. Per tant, pràcticament en un any hem duplicat. Hem canviat el sistema de finançament i tots els ajuntaments, només amb 5.000 euros durant tot l'any, els hi financim nosaltres tota la resta d'actuació i activitat de l'escola bressol rural. I de cara al proper curs seguim amb aquesta línia. I per tant, entenem, ara no li puc confirmar encara la xifra, però entenem que a Terres de l'Ebre també seguirem creixent amb aquesta oferta d'escoles bressol rurals, perquè és una política de primer ordre per tal de revitalitzar i fins i tot mantenir la població amb els municipis petits. És el que li volia dir, conseller. És a dir, és una política, podem dir, de país, en tant en quant és a zones rurals i, per tant, és una manera també de fixar població als territoris que, per desgràcia, s'estan despoblant, sigui a l'Ebre, sigui al Pirineu o sigui a la plana interior de Lleida. Una escola dona vida a un poble, una escola fa el poble, fa poble, i per tant és imprescindible que hi hagi escoles, i no només que hi hagi escoles, sinó que a més puguem fer l'oferta en aquell poble, encara que sigui per 2, 3, 4 infants, puguem fer l'oferta d'escola bressol en aquell municipi. Una última pregunta, conseller, ens queden 4 minuts d'entrevista, però no voldria deixar passar l'oportunitat. Amb tot el que vostè ens acaba d'explicar, amb aquesta expansió de pressupostos, amb aquestes inversions, amb aquesta reducció de les ràtios, amb l'increment de número de docents, creu que es dona resposta a les reivindicacions que en els darrers mesos s'ha fet des dels col·lectius docents, des dels sindicats, bàsicament? Creu que és l'eina que permetrà donar resposta a aquelles demandes que, per altra banda, han estat durant mesos amb un tira i afluixa, podem dir, entre el departament i els sindicats? Doncs nosaltres, des del Departament d'Educació, en tot moment tenim una conversa fluida amb els sindicats i hem fet propostes, sempre hem fet propostes, d'acord. El que els diem és que, tant pel que fa a reivindicacions dels drets laborals o pel que fa a revertir de retallades, nosaltres ho farem, però no ho podem fer tot alhora i no ho podem fer tot d'un dia per l'altre.
Per tant, nosaltres amb els sindicats vam arribar a un acord històric al setembre de reduir l'hora lectiva, que era la principal retallada que hi havia al sistema educatiu. Nosaltres, amb els representants dels treballadors, amb els sindicats, hem anat donant resposta a pràcticament totes les reclamacions sindicals que no són política educativa, perquè les polítiques educatives les decideix el departament, no les decideixen els representants dels treballadors. I, per tant, hem anat donant resposta a totes, pràcticament, les demandes, i ara queden dos serrells de reversió de retallades. Només en queden dos. Només en queden dos. Per tant, en dos anys hem revertit pràcticament la gran majoria de les retallades dels darrers 12 anys. I si els sindicats signen un nou acord, durant aquesta legislatura es revertirem totes. I per tant, els sindicats tenen a sobre la taula una proposta en la que comencem, en la que continuem aquesta reversió de retallades amb les dues que queden, que és que el primer sexenni, en lloc de ser de 9 anys, es pagui a 6 anys, i que la reducció d'hora lectiva als majors de 55 anys, reducció de 2 hores, disculpi. Per tant, hem fet una proposta, hem fet una calendarització, esperem que els sindicats doncs, ja estiguin d'acord i acabarem revertint totes les retallades. El que és objectiu és que dediquem més recursos que mai al sistema educatiu i a l'escola pública, tenim més mestres que mai, tenim una relació número d'alumnes per mestre més baixa i, per tant, entre tots, estem fent un camí que no s'havia començat. Moltes coses noves, gratuïtat de l'infantil 2, reducció de ràtios, lluita contra la segregació, com no s'havia fet mai, no ho diu el Departament d'Educació, ho diu el síndic. En 3 anys s'ha reduït de forma molt considerable, en percentatges molt elevats, el síndic parla d'un 27%, la segregació als centres educatius catalans. Aposta com no s'havia fet mai per la formació professional. Per tant, anant als fets, entenem que hem de ser capaços de donar-li aquesta visió de, sobretot, què estem fent, cap on anem, i a partir d'aquí tots volem el mateix, que és el millor pel nostre alumnat. I ara sí, una última pregunta en el minut i mig que ens queda. Heu anunciat des del departament fa pocs dies aquesta petita modificació, canvi dels horaris a partir del setembre, no? No, nosaltres aquest curs vam avançar l'inici a la primera setmana de setembre. Correcte. Sempre començava després de la diada. Sí. Això és una decisió pel bé de l'alumnat. No hi ha ningú que digui que això no és bo per l'alumnat i que no és bo per l'alumnat vulnerable. I, a més, no hi ha ningú que digui que això no és una bona mesura de conciliació familiar. Per tant, si és una bona mesura, l'hem de fer, l'hem de tirar endavant. Qualsevol canvi que fas al sistema educatiu tindrà resistències al canvi. Ens va passar quan vam implantar la sisena hora pública. Van haver-hi mobilitzacions, vagues i manifestacions. Ens va passar amb el Pacte Nacional per l'Educació. Ens va passar amb la Llei d'Educació de Catalunya. Per tant, els que hem vingut a transformar i no hem vingut només a gestionar, hem de prendre decisions que són bones per l'alumnat. Aquesta és una bona decisió per l'alumnat. Un cop compartim que és una bona decisió per l'alumnat i per les famílies, hem fet un primer any d'avançament de curs i, per tant, el que diem serà pel proper curs seguirem amb dates similars. Ja no farem un avançament, perquè ja l'hem fet. Seguirem amb dates similars. Per tant, el curs ha de començar la primera setmana de setembre. A partir d'aquí, hem fet el que vam dir que faríem, que és una avaluació externa, i compartir amb tota la comunitat educativa, a través de diferents òrgans de participació i, sobretot, i també a través del Consell Escolar de Catalunya, compartir com podem aprendre del que hem fet aquest primer any per tal de fer-ho millor, si cal, i tant que sí, perquè ningú n'hagi ensenyat, per tal de fer-ho millor el proper curs. Per tant, esperem rebre totes les propostes de com portar a terme aquest inici de curs la primera setmana de setembre i, a partir d'aquí, doncs, escoltar tothom i prendre les millors decisions. Molt bé, ja veuen, aquest és el panorama que deixa, en aquest cas, que propugna el Departament d'Educació aquí al nostre territori unes iniciatives, moltes inversions, millores a molts de centres escolars i també aquest plantejament de reduir el ràtio per aules i incrementar també el número de places de docents. Honorable Josep González Cambray, conseller d'Educació de la Generalitat de Catalunya, un honor que avui hagués visitat els nostres platós. Li agraïm moltíssim la seva visita aquí a Canal T. Moltes gràcies. Ha estat un plaer. Gràcies. I a tots vostès només en resta un dia més. Agrair-los l'atenció que ens han dispensat. Recorden que tornarem demà a la mateixa hora amb una nova entrevista aquí, a Canal T. Fins ara.